problemes del diner són. És això. Normal ser la primera sessió de la vida. Després de verano, no? Vinga. Segueixo, no? Sí. Sí? I Islatravir, curiosament, de tots els estudis que s'han fet, incloent estudis en fase 3 que ja s'han reportat els resultats finals, no hi ha cap que explori el seu potencial de llarga durada, tot i que el fàrmac té propietats. Hi ha moltes incerteses i, a més, estem abocats a una reducció de dosi per la toxicitat intrínseca sobre els linfòcits, que en parlarem després. Bueno, quan un parla de les novetats amb el tractament antiretroviral, és obligatori situar-se on estem. O sigui, recordeu que l'any 96 apareix el primer tractament antiretroviral triple, que per primera vegada induïa una recuperació de CD4 i portava una reducció de la morbi i mortalitat. I durant uns anys li vam estar dient Targa o Hard per anomenar-lo tractament antiretroviral de gran activitat. Que aquesta terminologia la vam abandonar perquè per aquest moment ja tots els tractaments antiretrovirals són de gran activitat. Per això és un tema arribat avui en dia i seria una mica el sostre on estem. Això són dades a 4 anys dels dos estudis de desenvolupament de Vic i FETAF, que es va comparar un amb Triumeq, amb dolutegravir abacavir 3TC, i l'altre amb dolutegravir FETAF. Són tres pautes. Tot l'eficàcia per sota de 50 còpies a 4 anys. Recordeu que aquests estudis van ser doble cec durant 3 anys i el quart i el cinquè any són en obert i els malalts estan tots amb Vic i FETAF. Tot l'eficàcia, el que diríem, per protocol. O sigui, els perduts s'exclouen. I només té en compte els que discontinuen o per fracàs de tractament o per toxicitat. Fixeu-vos que les dades d'eficàcia de totes les pautes que estan totes sobreposades estan tocant el 100%, estan per sobre del 99%. Això és espectacular i ens permet avui en dia dir-li a la gent quan és diagnosticada de nou a consultes que si vostè es pren bé el tractament, aquesta malaltia la controlarà, per malament que estigui el mal, això és molt, molt important. Però d'un tema que parlarem bastant avui, que és de la selecció de resistències, aquestes pautes, fixeu-vos que a 5 anys, aquí és a 5 anys, cap dels malalts que han participat, fixeu-vos que són estudis en fase 3, hi ha 300 participants a cada branca. O sigui, en total ens anem a 1.300 malalts. Cap ha seleccionat mai mutacions a la integres. O sigui que fins i tot un naïf que comença alguna d'aquestes pautes, el metge es pot plantejar si fracassa, si no té altres condicionants, si feu un estudi de resistències, perquè mai cap malalt ha seleccionat mutacions a la integrasa. I només dos participants que estaven amb la pauta Triumeq van seleccionar una 184 valina. Bé, amb això podríem ja dir, bé, ja hem arribat al sostre, fantàstic, ens dediquem a la recerca en una altra àrea, que n'hi ha moltes que tenen interès. La veritat és que la gent és molt optimista i ha seguit buscant pautes per innovar aquest tractament. Aquest tractament és un comprimit una vegada al dia que porta 2 o 3 fàrmacs. Doncs ja no hi ha cap nova pauta de 3 fàrmacs en desenvolupament, un cop s'ha abandonat a l'estudi de l'inhibidor de la maduració amb el que hem participat aquí a l'hospital. Sabeu que la companyia VIP ha abandonat el fàrmac i no hi ha cap altra pauta en 3 fàrmacs en desenvolupament. Per tant, no vindrà cap nova pauta de 3 fàrmacs. I doncs hi ha 4 formes d'intentar millorar i totes es basen en reduir l'exposició a fàrmacs o a nombre de dosis de tractament del malalt. La primera seria reduir el nombre de fàrmacs, en vez de 3, 2, i tenim ja dades amb dolorilpi, dolo-3TC, caborilpi, dorabirina-islatravir, lenacapavir-islatravir, són moltes pautes. La segona és reduir la dosi dels fàrmacs, fàrmacs que han demostrat eficàcia, però que tenen alguna toxicitat, intentar reduir la dosi, a veure si tinguéssim sort que conservessin la mateixa eficàcia i poguéssim reduir la toxicitat. Això té mal predicament, perquè si la reducció es fa per toxicitat, la toxicitat sempre està allà i el metge sempre té en ment que aquell fàrmac potencialment tindrà aquesta toxicitat. En el cas d'Efavirenz 400, hi ha un estudi en fase 3 que demostra la no inferioritat d'Efavirenz 600, i és una pauta recomanada per l'OMS. I en el cas d'Aruna Rito, si 100-100 una vegada al dia, és un estudi que va fer el PP amb el TOP, doncs demostra l'equilibrància amb la dosi tractada, però necessitaríem un gran estudi en fase 3 per veure si la barrera genètica i totes les propietats d'aquesta pauta serien o no la mateixa. I són dosis que normalment no es fan servir. L'altre és reduir el número de dosi, en lloc d'administrar el tractament cada dia, doncs uns dies a la setmana sí, uns dies sí, uns dies no. Això és una cosa boja que al malalt li és molt difícil de seguir perquè si tu fas un tractament de dilluns a divendres i el suspens al cap de setmana, és molt fàcil que a la que portis unes quantes setmanes ja perdis la referència dels dies i acabis fent incompliment del tractament. Quasi tots aquests estudis els han fet els francesos, doncs d'un centre que hi ha la Christine Carlama, que està boja perduda, i tot i que s'han publicat, no tenen cap interès. I a més, han publicat amb moltes pautes. O sigui, els malalts no havien d'estar necessàriament en una pauta molt alta barrera de resistència, sinó en pautes molt diferents.
I finalment, l'última manera de reduir, en aquest cas no l'exposició a fàrmac, perquè el malalt està exposat a fàrmac igualment, però l'administració, en lloc d'administrar-se cada dia, pues administrar-se més espaiadament en fàrmacs de llarga duració. I aquí tenim el cabo-rilpi cada mes o cada dos mesos, anticossos monoclonals que es poden donar per via subcutània, l'islatravir, el lenacapavir i els implants. Les dues estratègies més exitoses són reduir el nombre de fàrmacs de 3 a 2, que és una cosa que estem fent rutinàriament, i l'administració de fàrmacs long-acting, que fixeu-vos que totes les pautes que venen seran de dos fàrmacs, no hi ha cap que sigui de 3 de moment. Això és un camp de molta recerca. No és una gran necessitat, o sigui, no és una unmet need, no hi ha ningú que no pugui ser tractat avui en dia, excepte malalts que tinguin un problema greu de deglució i tot i així es poden triturar les pastilles, però sí que és un camp de recerca i hi ha bastanta gent fent innovació amb això. I es poden administrar de moltes formes. El primer que li ve el cap a un amb els long-acting és un tractament per aturar el punxat, però hi ha fàrmacs orals que es poden donar oralment un cop a la setmana o fins i tot un cop al mes, o sigui, no cal que sigui punxat. I a part de punxat intramuscular o subcutani, hi ha microparxes amb microagulles, semblants a altres àrees de la medicina que es fan servir, els implants, que aquí segurament és per on més s'avançarà, que poden ser biodegradables o es poden extreure. Normalment els implants són un cop a l'any. Els anells vaginals, que això ja es fa servir amb dapivirina per la PrEP, i les bombes d'infusió semblants a les que fem servir amb els diabètics, i com us deia, els fàrmacs de llarga durada per via oral. Quin és l'extrem que s'ha arribat amb això? O sigui, el més espaiadament que s'ha arribat és a l'administració un cop a l'any, i això és un reservori. Això és una moneda i això és la mida del reservori de titani. I l'avantatge que té això sobre l'administració intramuscular de cabo-rilpi és que els problemes que tenim amb cabo-rilpi, que venen determinats en nivells baixos amb alguns malalts, no és només per una alteració amb l'eliminació del fàrmac, sinó també l'absorció. Llavors, això és un dispositiu que s'implanta subcutània i que a través d'aquests microporos fa una alliberació del fàrmac que és constant. O sigui, mentre hi hagi reservori dintre d'aquí, alliberarà el fàrmac de manera constant. I aquí teniu com funciona això, que és com un portacat. La diferència és que no està connectat amb una vena, sinó que és subcutani. Hi ha una part per la qual s'omple el fàrmac amb un dissolvent, les nanopartícules, hi ha un filtre, i a l'altre costat només hi queda el dissolvent, les partícules queden retingudes aquí, i tal com reomples, has de treure el dissolvent perquè té una capacitat limitada i, com dic, no està connectat al territori venós. Això són els nivells. En aquest cas es va fer amb islatravir. Islatravir ja ha dit que, degut als problemes de toxicitat que ha tingut, no seguirà fent aquest desenvolupament amb implants, però en aquest cas, això són amb un estudi fet amb micos. Aquí tenim els nivells plasmàtics d'islatravir i els nivells d'islatravir 3 trifosfat, que són pràcticament constants, com si fos una infusió venosa. I això no és només un model farmacocinètic que confirma que la dosi és correcta i els nivells plasmàtics, sinó que s'ha fet ja amb micos, estudis amb profilaxis per exposició. Això són macacos mascles que els fan una exposició rectal, cada fletxa és una exposició anal, i això són femelles, cada fletxa és una exposició vaginal. I fins i tot un número molt petit de participants, 6 que estan amb la profilaxis amb islatravir no s'infecta cap, i els 12 controls s'infecten tots. I la diferència és estadísticament molt significativa. I passa el mateix amb femelles, 6 i 6, les que estan protegides no s'infecta cap, i els que estan els que no estan produïts s'infecten tots i, a més, s'infecten precoçment amb un virus que està estandarditzat d'immunodeficiència del CD. Però anem amb missatges de precaució generals per qualsevol tractament antirretroviral. Això no és una malaltia psiquiàtrica, com pugui ser l'esquizofrènia, ni és un tractament anticonceptiu. En aquestes malalties, els nivells plasmàtics tenen una variació molt àmplia, però tu amb un tractament antipsicòtic com un esquizofrènic, l'oscil·lació entre els nivells clínicament no és tan rellevant. Això és una malaltia infecciosa, el que estem tractant nosaltres, que requereix un tractament de per vida i que si els nivells són baixos i hi ha rebot virològic, com la pauta no tingui una altra barrera de resistència, mals, seleccionarà resistències al tractament. O sigui, això és un tema completament diferent al que s'ha fet servir mai un tractament de llarga durada. Per tant, els fàrmacs que estiguin inclosos en règims de llarga durada han de tenir una alta resistència, a la selecció, una alta barrera a la selecció de resistències, perquè si hi ha algun problema, dificulti molt la selecció de resistències. I, finalment, estem en una època en què els tractaments que tenim per via oral són molt, molt eficaços i molt segurs. Per tant, s'ha de ser molt, molt exigent quan ens vinguin a presentar alguna cosa nova per estar segurs que, com a mínim, és igual d'efectiu i de segur que el que ja tenia. El segon és un canvi de paradigma. Fins ara, als assajos clínics i a la nostra consulta, per un fracàs virològic demanàvem dues determinacions de la càrrega viral. Això era per descartar que no estiguin davant d'un blip o amb un malalt que havia tingut una adherència irregular.
Amb un tractament de llarga durada no hi ha possibilitat de tenir una adherència irregular. Per tant, qualsevol persona que tingui una càrrega viral elevada ja no està ben controlat, perquè el malalt està en nivells, sobretot si és una pauta que s'hagi administrat per un personal sanitari, estem segur de que ha sigut administrat. Això canvia molt el paradigma, no només a la vida real, sinó fins i tot a assajos clínics. Un malalt que només tingui una determinació de càrrega viral valorable, doncs, a no ser que sigui un error de laboratori, ja està fent, ja ha perdut la supressió virològica amb aquella prova. I, finalment, les companyies estan desenvolupant fàrmacs, però el que necessiten són règims. I això, que pot semblar una tonteria, no ho és, perquè hi ha companyies, com veureu, que tenen un fàrmac excel·lent i no tenen amb què combinar. Llavors, les companyies els hi costa molt fer combinacions amb fàrmacs de diferents companyies per propietat industrial i per les ganàncies i, per tant, acaben fent a vegades estudis en pautes que no tenen lògica per buscar un acompanyant amb un fàrmac que estigui dintre de la casa que està fent l'estudi. Anem amb Cabo-Rilpi. Això són els estudis en fase 3 de desenvolupament de Cabo-Rilpi. Això és el FLAIR, l'ATLAS i l'ATLAS 2M. Aquesta pauta s'ha utilitzat sempre en switch. Això és molt important. Recordeu que els estudis de switch mai ningú selecciona resistència. Sobretot quan s'utilitzen pautes de baixa barrera. Les resistències les veiem o amb el rescat o amb els malalts amb tractament d'inici amb NAI. Però amb switch, amb un mal que està indetectable, ni el vitegravir ni rilpivirina solen seleccionar resistència. Per tant, aquí l'objectiu és zero. Aquí tenim el primer, que és la no inferioritat contra qualsevol tractament, perdó, contra triomec, i el segon contra qualsevol tractament triple, i la compleixen. Veieu que els participants són una xifra molt alta, al voltant dels 300. I l'únic estudi que compara cada 8 setmanes contra cada 4 setmanes és l'ATLAS 2M. És un estudi que s'ha fet a petició dels metges, perquè inicialment s'havia pensat en aquesta pauta, però per la selecció de resistències amb un o dos participants, el desenvolupador va dir que no ho portaria a 2 mesos. Doncs aquest és l'únic estudi que compara la pauta cada mes o cada 2 mesos, cada 4 o cada 8 setmanes, i compleix la no inferioritat. Fixeu-vos que és una renominació 2-1 i, per tant, tenim 500 contra... Perdó, aquí és una renominació 1-1, 500 participants a cada branca, i si fem l'acumulat tenim 1.100 persones exposades a Cabo-Rilpi cada 4 setmanes, però només aquestes 500 a cada 8 setmanes. Aquest estudi ens interessa molt perquè és l'única comparativa que tindrem entre cada 4 i cada 8 setmanes. No en tenim cap altra. Llavors, la peculiaritat que té aquest estudi és que quan arriba als 3 anys, els que estan amb la pauta de cada 8 setmanes han anat acumulant alguns fracassos virològics amb selecció de resistència. Mentre que els que estan amb la branca de cada 4 setmanes, això ha sigut excepcional. De fet, els números són 2 participants d'aquests 500, 2 a la branca de cada 4 setmanes contra 12 a la branca de cada 8 setmanes. Això a 3 anys és una xifra baixa, però és una cosa que s'ha de tenir en compte. O sigui, a 3 anys això és un 3%. Més o menys és un 1% per any, tot i que no és exacte, perquè el primer any és un 1,5% i posteriorment és menys freqüent. Això té algunes particularitats i, evidentment, el fabricant està molt interessat en identificar quins són els malalts que tenen més risc de fracàs virològic i selecció de resistència. Fixeu-vos que això és un tractament administrat per personal sanitari. Per tant, no hi ha cap possibilitat que el malalt no hagi complert el tractament. És un problema dels nivells del fàrmac. Llavors, ells identifiquen que, a part dels nivells del fàrmac, que és una obvietat, si els malalts havien fracassat a un nou anàleg i tenien alguna mutació arxivada contra la rilpivirina, tenien un subtipus A o eren obesos, s'associava amb més risc de fracàs virològic. Això ha comportat algunes implementacions per reduir això, però tot i així no podem acabar de reduir aquest risc. I segueixen apareguent malalts un 1% per any, o sigui que és una taxa baixa, que tenen fracàs virològic sense que tinguéssim cap explicació o que el metge tingués cap manera de preveure que això pogués passar. I finalment, el Corell d'aquest any s'ha presentat a l'estudi SOLAR, que ha comparat cabotegravir i rilpivirina cada 2 mesos contra bictegravir i fetaf cada dia per via oral. L'estudi és molt particular perquè les branques de cabo-rilpi només arriben a 11 mesos, mentre que la branca de bictegravir i fetaf amb la que es compara arriba als 12 mesos. I això, que no s'hauria de permetre, ara s'ha publicat el Lancet a l'article i si bé el revisor els ha obligat que cada vegada que se citi això fossin cada 11 o 12 mesos, cada vegada no els hi ha obligat a donar les dades de què els hi passa als malalts de Cabo-Rilpi el mes 12, que no està inclòs en l'estudi. Bé, amb les dades que tenim, que són Cabo-Rilpi 11 mesos, la meitat d'ells, perquè depenia si han fet el lidin oral o no, contra el Vic-Fetaf cada 12, l'estudi compleix la no inferioritat, el qual és molt, perquè és un estudi de switch amb malalts que ja estaven en Vic-Fetaf, que sabem que cap discontinuarà per toxicitat i cap fracassarà. Per tant, comparar-se amb una pauta
que té un 0% de fracassos biològics, és a ser molt valent. Aquest és el que està randomitzat 2-1, tenim el doble de malalts amb cabo-rilpic, amb vic i fetaf, i compleix la no inferioritat tant per l'objectiu primari amb switch, que és el percentatge de malalts que perden la supressió biològica, que arriben al més de 50, com en l'objectiu secundari, que són els que segueixen estant indetectables, que són un 90% amb cabo-rilpic, 93% amb vic i fetaf, i els marges de la no inferioritat la compleix. Això té dos problemes. Un és la toxicitat. Evidentment, un fàrmac que es dona per via intramuscular tindrà toxicitat relacionada amb l'administració intramuscular. Si l'altre es dona per via oral, aquesta toxicitat no la tindrà. Però els autors reporten per separat la toxicitat relacionada amb les injeccions i la que no. I la diferència entre vic i fetaf i la branca de cabo-rilpic és estadísticament molt significativa. Els efectes adversos relacionats amb el fàrmac, excluint les relacions d'hipersensibilitat, són un 20% per cabo-rilpic i un 1% per vic i fetaf. Els efectes adversos de grau 3 o superior, 3 o 4, és un 8% a la branca de cabo-rilpic contra un 0% a la branca de vic i fetaf. Aquí teniu el desglosse per reaccions d'hipersensibilitat o que no són reaccions d'hipersensibilitat. Això no és un número de malalts, sinó un número d'eventos. Pot ser que algun malalt tingui més d'un evento. I, finalment, el que més ens interessaria que és les discontinuacions per efectes adversos relacionats amb el tractament. No efectes adversos en general, que pot ser un atropellament o un suïcidi, sinó relacionats amb el tractament. És un 4,5% amb cabo-rilpic contra un 0%, que ja ho sabíem, amb la branca de vic i fetaf, i això torna a ser estadísticament molt significatiu. Per tant, és una pauta que tindrà més toxicitat que la que estigui prenent el malalt quan li plantegem com a switch. I després hi ha un altre problema, que és la selecció de resistències. I això és molt important, perquè fins ara les pautes que estàvem utilitzant, aquestes taxes de malalts que han perdut la supressió virològica, o sigui que estan per sobre de 50 còpies, fins ara, amb les pautes que estàvem utilitzant, ningú seleccionava resistència. Per tant, els metges, que un malalt en la setmana 48 o al mes 11 i que és una càrrega viral per sobre de 50, si no comportava res, ens importava relativament poc. Però, clar, si selecciona resistència, ja importa més, és diferent. Aquí teniu... I aquí tenim els malalts que han seleccionat resistència. Lògicament, amb la branca de vic i fetaf ningú selecciona resistència, això ja ho sabem d'altres estudis, i amb la branca de cabo-rilpic hi ha 4 malalts. Dos que els tenen en compte, un que ve d'un centre que diuen que va incomplir normes d'ètica, que no expliquen ben bé el que, i els autors fan un anàlisi intentant excluir aquest centre participant, i aquest malalt es podria o no es podria comptar, i un quart malalt que no el van presentar oralment, però que està en la publicació, que és un malalt que té una càrrega viral de 425 còpies, no diuen la setmana, i que el metge li canvia immediatament a dar una còpia i a fer TTAF, que seria el tractament de rescat. I com que no hi ha una segona càrrega viral, no és un fracàs virològic confirmat, és un fracàs virològic sospitat. Però és un fracàs, clar, perquè aquest malalt està amb cabo-rilpic en nivells. No podem hipotetitzar que no s'hagués pres el tractament. Per tant, són 4. Aquests 4 és un 1%, que és el que estàvem dient a l'any, i en les 2M era un 1,5%, que és les taxes de fracàs i selecció de resistències, perquè veu que aquests malalts quasi tots seleccionen resistències al nou anàleg i a l'inhibidor de la integrasa. A vegades falla el test perquè la càrrega viral és baixa o no s'ha pogut genotipar, però el malalt pot perdre dues famílies que són importants, que són la integrasa i que són els no anàlegs. O sigui que això té un cost. Bé, això té clara la relació amb els nivells plasmàtics i això es relaciona no només amb l'absorció, sinó amb l'eliminació. O sigui, hi ha malalts que se'ls enquista la injecció. És possible que el malalt que se li enquisti per una reacció de cosa estrany l'absorbeixi pitjor. I l'alarma, per mi, la va fer saltar el grup del Jean-Michel Molina aquest any, amb un estudi que ells a París, amb dos centres, han mirat els nivells de cabo-rilpic de tots els malalts que s'estan rebent la pauta a la vida real, que n'eren 56, i han mirat nivells del mes i dels 3 mesos. I el que troben és que hi ha un percentatge de malalts important que té nivells massa baixos. I això, evidentment, tenir nivells baixos no vol dir que fracassis, però et posa més risc de fracàs. Doncs això és una situació complicada pel laboratori fabricant perquè hi ha molts malalts amb nivells baixos que no fracassaran, però sí que és veritat que tots els que fracassen tenen nivells molt baixos. Per tant, aquí ens falta informació i probablement en el futur hi hagi alguna recomanació de fer nivells en algun punt precoç i fer alguna recomanació en base als nivells. En aquest cas, amb els nivells que tenen ells, amb 56 participants, tenen un que els ha fracassat, que seria un 1,7%, el més 8, o sigui, el més 8 o un any, sempre estem en aquest 1,5% el primer any. Fixeu-vos que el malalt que els fracassa és el primer mes,
amb nivells de cabo i de riti molt baixos i que tenia un subtip recombinant, no era un gran obès i no tenia mutacions. Per tant, és un malalt que no l'hagués, que el metge que li va prescriure ho va fer apropiadament. No tenia cap factor per pensar que pogués fracassar. Què s'ha implementat de tot això per reduir el risc de fracàs virològic? Que és el que ens preocupa amb aquesta pauta. Pues el primer ja és obligatori per fitxa tècnica, els obesos, amb un IMT de més de 30, punxar-los amb una agulla més llarga, en més de 3 de 5 centímetres, per assegurar que això no vagi subcutani, sinó intramusculars. El segon és que aquests malalts se'ls ha de fer la càrrega viral més freqüentment. O sigui, el metge no pot fitxar aquests malalts com qualsevol altre malalt dels que seguim normalment, que els hi fem controls cada 6 mesos, i si no ve els 6, sinó que ve els 8 o els 9, o a vegades passa un any sense venir, ens preocupa relativament poc si el malalt sempre ha estat indetectable. Això és una cosa que amb aquesta pauta no podem fer. Els estudis ATLAS, el SOLAR, s'ha fet sempre la monitorització cada 8 setmanes i hi ha guies de tractament com les angleses que diuen que fins que no hi hagi més evidència, ells recomanen fer el que s'han fet amb els assajos, que és cada 8 setmanes. Això és bastant inconvenient perquè vol dir que cada vegada que el malalt ve, a més, encara que virals, i no ho sé si és el correcte o no, però poder sí que cada 4... perdó, m'estic liant amb setmanes i mesos, potser sí que cada 4 mesos s'hauria de fer una càrrega viral. Després, qualsevol cosa que els hi passi a aquests malalts s'ha de fer una càrrega viral, si ve retrasat amb una revista, amb una visita, si té qualsevol inconvenient, almenys s'ha de pensar en fer una càrrega viral, ha d'intentar excloure tots els que poguessin tenir mutacions integrades, i una manera és fer un genotip proviral, hi ha gent que ho recomana, a França els hi fan a tots, a Itàlia també, i l'Agència Espanyola del Medicament s'ha despenjat amb un document que és l'índex de l'informe de posicionament terapèutic, que teòricament seria d'obligat compliment, que diu que tots els que comencin aquesta pauta s'ha de fer un DNA proviral. Això és un brindis al sol perquè la gent no té accés rutinàriament a un DNA proviral en clínica, per tant no es pot fer. Però sí que el metge s'ha de revisar exactament tota la història clínica i veure que no hagi fracassat mai un nou anàleg i que no tingui cap possibilitat de tenir una mutació arxivada per nou anàlegs. I el SOLAR el que han fet és, els investigadors, tirar pel dret i és que han agafat malalts que estiguin amb Biktarvy, que Biktarvy fos la seva primera pauta i que mai haguessin rebut cap nou anàleg. D'aquesta manera, el malalt no tindria cap possibilitat, a no ser que fos una resistència transmesa, no tindria cap possibilitat de seleccionar una mutació per nou anàlegs. I finalment, ens vindrà recerca que ens interessarà molt a veure com podem tenir alguna idea dels nivells plasmàtics i de la gent que està en risc de fracàs virològic. Això són les guies angleses. A mi m'agrada molt com ho han fet, perquè tenen un capítol sencer, específicament pel cabo rilpi, i ells ho indiquen específicament amb gent que tingui problemes reals per prendre el tractament oral, que no tingui cap història d'interrupció de tractament, no hi ha de mutacions o de fracàs virològic, sinó ni d'interrupcions de tractament amb un nou anàleg, tenen vida mitja molt llarga i poden seleccionar resistències sense que el metge ho sàpiga. D'un tema molt important, i és que insistim molt en que la gent indetectable és intransmissible, però clar, aquests malalts hi ha un 1,5% per any que fracassarà. Llavors, quan fracassi, pot infectar la parella. I això és un tema que se'ls ha d'explicar perquè després no hi hagi demandes. I doncs, ells aconsellen que això se li expliqui al malalt i que entengui que aquesta pauta, el risc de fracàs i de selecció de resistència i potencial transmissió no és zero, sinó que és un 1,5% i que no és, de moment, previsible. Recomanen la càrrega viral cada 2 mesos i està molt al cas de qualsevol cosa que li pugui passar al malalt. Anem amb la segona opció, que és l'enacapavir. L'enacapavir és un inhibidor de la càpside. M'agrada molt aquest diagrama perquè la càpside sabeu que travessa la membrana nuclear per uns porus i es veu com la transcripció inversa es fa dintre del nucli, que sempre nosaltres l'havíem ubicat en el citoplasma de la cèl·lula. Doncs la transcripció inversa continua i acaba dintre del nucli de la cèl·lula. Aquí s'integraria, fabricaria les proteïnes, sobretot les proteases farien els fragments, i hi hauria el budding i l'eliminació del virus. Ells diuen que els inhibidors de la càpside actuen a diversos nivells, sobretot impedint la incorporació nuclear de l'HIV a través de l'inhibició de la càpside, però també en aquesta zona que és on actuarien els inhibidors de la maduració i els de la proteasa, que és impedint l'ensamblatge de les poliproteïnes virals. Aquestes ja han fet 2 estudis, un en rescat i un en naix. El de rescat, fixeu-vos que han participat 72 malalts, dels quals només han randomitzat 36. O sigui, és un estudi molt petit. Aquí hi ha hagut una randomització 2-1, com tots els estudis de rescat, afegir l'enacapavir al règim que estava fallant, mirar la caiguda de la càrrega viral als 14 dies i després passar-los a tots
lenacapavir més el règim optimitzat, que es canvia el règim basal. L'objectiu primari dels estudis de rescat és la caiguda de la càrrega viral dia 7, 10 o 14. En aquí la diferència és molt significativa, per tant l'estudi tira endavant, però només tenim 36 malalts en l'estudi randomitzat que hagin portat a l'aprovació del fàrmac, perquè el fàrmac, això s'ha publicat en l'Ingla i s'ha aprovat amb rescat. S'ha aprovat, però no s'ha comercialitzat perquè el preu està en cap que Espanya ha decidit no comercialitzar-lo, almenys de moment. I hi havia una branca, que és la branca que tenen tots els estudis de rescat, que són els malalts o bé que no tenen cap fàrmac actiu, o en aquest cas els malalts que eren incomplidors. El que fan és que els hi repetien la càrrega viral de la randomització a l'screening i si els hi havia caigut més de mig logaritme o es quedaven per sota de 400 còpies, sospitaven que eren maladrenys i no els deixaven entrar a l'estudi, no els deixaven randomitzar. Les taxes d'eficàcia del que han reportat fins ara, que això són 52 setmanes, són molt altes, un 78% de malalts per sota de 50 còpies. És molt alt, molt més alt del que té Fostemsavir o Ibalizumab o qualsevol altre equivalent. I com tots els estudis de rescat, els malalts que tenen millor pronòstic, que són els que tenen una xifra alta de CD4 o una càrrega viral baixa, doncs fixeu-vos que les taxes de resposta estan entre un 80 i un 90%, que és altíssim. És molt difícil comparar els estudis de rescat perquè els malalts poden tenir característiques diferents, els fàrmacs que tenen actius poden ser un o pot ser un altre, per tant és complicat, però que les dades són molt bones. Llavors, els que fracassen, o sigui, els que no tenen supressió virològica, recordeu, un estudi de suís o un de naïf, el que no aconsegueix supressió virològica normalment és perdut. O sigui, ha retirat el consentiment, s'ha perdut, s'ha embarassat, l'han detingut. O sigui, són problemes administratius. Però és molt raro que tinguis un fracàs virològic. Aquí, en un estudi de rescat, quasi tots els que no responen fracassen. I llavors, d'aquests malalts que us he dit, fixeu-vos que un 30% tenen fracàs virològic i compleixen criteris per fer un genotip, i d'aquests, almenys la meitat o una tercera part tenen resistència a lenacapavir. O sigui que la barrera a resistència a aquest fàrmac segurament no és alta. No és l'escenari millor per mirar-ho un estudi de rescat, perquè els malalts poden tenir altres fàrmacs inactius, per tant el fàrmac va més cost, però sí que és veritat que la majoria dels que fracassen tindran resistència. I aquí hi ha un tema important, i és que d'aquests 9 participants que fracassen i que els amplifiquen i que tenen resistència, n'hi ha alguns que no es prenien el tractament oral. Doncs això és una cosa que hem après també, que no sabíem, i és que si un malalt té que combinar un règim entre un tractament de llarga durada i un tractament oral, s'ha d'anar molt al tanto perquè si deixa de prendre's el tractament oral, segueix amb els nivells del long-acting circular. Aquest fàrmac es queda en monoteràpia funcional i el malalt selecciona resistència. Per tant, si hem de fer servir un tractament de llarga durada, l'ideal és que tot l'esquema del tractament fos de llarga durada, perquè no pugui passar això. I després han reportat un estudi amb naïf. Fixeu-vos que aquest estudi el que està buscant és qui seria l'acompanyant ideal de lenacapavir. És un estudi en fase 2, hi ha 4 grups de 50 participants, excepte la branca control de Vic-Efetaf, que és la meitat, 25, i els malalts dels 3 grups comencen amb lenacapavir i Descovi, i Efetaf. 2 amb lenacapavir subcutànica de 6 mesos i 1 amb lenacapavir oral, tots amb FTC-TAF. I a la setmana 28 substitueixen l'FTC-TAF o per TAF o per Bictegravir. De manera que la gent quedarà amb lenacapavir-TAF, lenacapavir-Bictegravir, lenacapavir-Descovi oral i la branca control de Vic-Efetaf. Fixeu-vos que les taxes de resposta setmana 80, fan setmana 80 perquè hi ha aquestes primeres setmanes d'inducció, seria l'equivalent a les 48 setmanes ja amb el tractament definitiu. Fixeu-vos que el Vic-Efetaf està amb el 92%, que és el que reporten tots els seus estudis, però els altres tenen percentatges variables entre un 75 i un 87%. Són 53 participants, és a dir, el número és més baix. Però, clar, un 75% és baix. I quan anem a mirar què li ha passat a aquesta gent amb un estudi naïf, doncs veieu que tots estan que no tenen dades, no estan amb càrregues virals de més de 50 còpies, sinó que la majoria, doncs, per decisió del malalt o de l'investigador o que s'ha perdut el seguiment, doncs el malalt ha discontinuat. Però sí que és veritat que a l'analitzar els fracassos, hi ha un 4% dels malalts amb lenacapavir que compleixen criteris de fracàs virològic i fer un estudi de resistències, i un 2% a un any, un 2%, selecciona resistència. Un amb lenacapavir-TAF, un altre amb lenacapavir-FTC-TAF i un altre amb lenacapavir-FTC-TAF.
Clar, aquesta pauta no té un inhibidor de la proteasa, no té un inhibidor de la integrasa, per tant, és una pauta nova que no hem utilitzat mai, i un 2% de selecció de resistències a un any, amb gent naïf, molt seleccionada en un assaig clínic, és un tema que preocupa i que fixeu-vos que reprodueix bastant el que vèiem amb Cabo-Rilpi anteriorment. Molt bé, i el que sí ens ha presentat el fabricant és que seria possible una prova de concepte de controlar la infecció per aquí bé, administrant un tractament per entrar cada 6 mesos. Això és un estudi de prova de concepte, participen 10 tius, molt seleccionats, i com que no tenen cap fàrmac per combinar, l'Helena Capavera es pot donar subcutani cada 6 mesos. Com que no hi ha cap altre fàrmac que es pugui combinar cada 6 mesos, busquen i troben dos anticossos monoclonals. El teropavimab i el lirbimab, que són anticossos contra el CD4 i el V3-glicà, i els hi donen el tractament amb el lenacapavir i amb els dos anticossos monoclonals. Quin problema hi ha? Que aquests anticossos monoclonals d'ampli espectre resulta que no tenen els millors anticossos que troben en el moment que comença l'estudi, no tenen tan ampli espectre, perquè de tots els participants que tenien, que en són 124, només el 44% són sensibles als dos anticossos. És un anticòs que li diríem d'espectro reducido, no és molt ampli. Això obligaria, si mai arribés això a la pràctica, a fer un test de cribatge per estar segur que el malalt té un virus que és sensible als dos anticossos monoclonals, perquè més de la meitat no ho seria. I fixeu-vos que dels participants, doncs, això és el 90% d'eficàcia, per tant, dels 10 n'hi ha un que falla, i aquest que falla la setmana 16, els hi falla el test de genotipar perquè té una càrrega viral de 500 còpies, però torna a ser el que dèiem abans. Amb un fàrmac long-acting amb nivells circulants no hauria de tenir una càrrega viral de 534 còpies. Per tant, això no serà extrapolable a la clínica, tot i que el laboratori està obcecat en seguir l'estudi d'això. La part bona és que això és molt segur. La part dolenta de tots els que treballeu amb anticossos monoclonals és que, com hi hagi alguna possibilitat de que el virus vagi replicant, s'acabarà fent resistent a l'anticòs monoclonal. O sigui que aquesta pauta en concret no tindria interès per anar a la clínica. Llavors, aquest és el portafolio de lenacapavir, que, com veieu, busca parella de manera urgent, i quan t'ho presenten sembla molt xulo, perquè estan mirant alternatives long-acting orals i parenterals, amb diferents opcions. Però fixeu-vos que el long-acting de bictegravir l'han desestimat perquè tenia toxicitat. Per tant, bictegravir long-acting no progressarà. El lenacapavir i islatravir, per el que veurem ara, islatravir ja ha dit que no anirà a 3 mesos. El de 6 mesos, l'única opció que estaven mirant és aquest amb els vinaps, que no té interès. Aquests dos són fàrmacs que estan en fase 1 o preclínica, per tant, no tenim ni idea si això serà útil o no. De tal manera que avui en dia l'enacapavir injectat, que es podria donar cada 6 mesos, seria fantàstic, 2 injeccions subcutànies l'any amb una xeringueta que podria venir precarregada i que podria administrar el personal sanitari o no. Llavors, l'únic que ens queda és la via oral i fixeu-vos que l'enacapavir bictegravir o l'enacapavir TAF, que ja ni tan sols ho posen perquè ja sospiten que hi haurà una barrera genètica massa baixa, clar, això seria un tractament diari, per tant, això no seria un tractament long. Per tant, l'única oportunitat i l'únic desenvolupament que s'està fent ara serà l'enacapavir islatravir cada setmana, seria per via oral, que és un estudi que s'està fent ara en fase 2. La part bona, els que participeu, heu participat o heu tingut malalts amb lenacapavir, sabeu que el subministre del fàrmac es va haver d'aturar perquè hi havia un problema amb els vials amb el que venien basats de borosilicat i, per tant, van parar el subministre del fàrmac i tots els malalts que estaven en tractament amb el fàrmac o amb un assaig clínic es va fer un pont amb lenacapavir oral. Fins que van solucionar-ho, van fer uns vials de silicat d'alumini que ja no interactua amb el fàrmac i, per tant, ja torna a seguir normalment. Doncs el que hem fet ara ha sigut reportar tots els malalts que van haver de fer aquest pont amb lenacapavir oral cada setmana de 300 mil·lígrams, com els hi va anar. Doncs són 46 malalts de l'estudi de rescat i 44 malalts de l'estudi de naïf. I el que reporten és que tots han seguit indetectables, per tant, bones notícies. El lenacapavir setmanal no es va associar amb cap problema ni de seguretat ni d'eficàcia. Hi ha un malalt que fracassa, un malalt de gairebé 100 ja és el que hem vist abans, que és el que es veia en l'assaig clínic. Per tant, bones dades per lenacapavir oral de 300 mil·lígrams. I aquest és l'estudi que han engegat, que seria islatravir lenacapavir. Cada setmana, 50 malalts, és un fase 2 i es compararà amb 50 més en Vic-FTA. Recordeu que la dosi setmanal d'islatravir era 20 mil·lígrams, que era la dosi que per estudis de farmacocinètica era equivalent al 0,75 per via oral.
Fixem-nos que la dosi de 20 mil·lígrams, en aquest estudi s'administren 2 mil·lígrams. O sigui que per la toxicitat amb linfòcits han hagut de reduir la dosi 10 vegades. I l'estimació d'aquesta dosi, com ara veureu, és per modelatge. O sigui que ja veurem si hi ha algun inconvenient amb això o no. I molt interessant de veure aquest estudi. Lògicament ja veieu que hi ha com a objectiu el canvi de CD4 i de linfòcits totals. I el número baix segurament no és per les dubtes de lenacapavir, sinó per les dubtes d'islatravir. Islatravir és l'últim que parlem avui. És un anàleg de nucleòsid. És el primer que és inhibidor de transcriptasi de la translocació. És un fàrmac molt atractiu perquè té una vida mitja molt llarga. A més, com tots els anàlegs, la vida mitja que s'ha de buscar és la intracel·lular. El metabolit trifosfati és molt més llarga. I, per tant, la manera correcta de donar-lo seria cada 8 dies com a mínim. O sigui, és un fàrmac que no té cap sentit donar-lo cada dia. Per tant, té un alt potencial per formular, tot això seria per via oral, però es pot formular per administració parenteral i, com hem vist al començament de tot, per utilitzar en reservoris. Tot i que el problema de toxicitat, tot això ho ha parat. Inicialment, per donar-lo cada mes, es va recomanar una dosi de 60 mil·lígrams. Cada mes això ha quedat desestimat. I la part trista és que aquesta gent ha fet un estudi en fase 3, però han anat a comparar islatravir, que és un fàrmac en aquesta vida mitja, que el normal seria d'anar entre 8 i 10 dies, doncs per poca habilitat en negociar un acompanyant com hauria estat lenacapavir, ho han anat a acompanyar amb un fàrmac de la companyia que és dorabirina. Clar, donar dorabirina a islatravir un cop al dia és una pauta que no té massa sentit i és perdre el gran interès d'islatravir, que seria la seva administració espaiada. Bé, aquesta gent han fet ja 2 estudis en fase 3, el 18 i el 19. Aquí veieu el primer, els dos són estudis en fase 3. Els participants són 300 i pico malalts en cada un dels dos, vull dir que són estudis molt grossos, són estudis amb switch, en aquí de qualsevol tractament triple i en aquí de BIC-FTAF. Els dos compleixen la no inferioritat i cap malalt que hagi participat en cap dels dos estudis, que són 600, ha seleccionat resistència, però clar, durant el fàrmac cada dia per viure. Quin problema hi ha hagut? Doncs que els hi ha costat molt, però van descobrir que hi havia una toxicitat intrínseca contra el linfòcit i contra el linfòcit TD4, que portava una davallada de les xifres. Això va ser complicat perquè islatravir estava fent estudis amb un nou anàleg que es va desestimar, amb dorabirina, amb rescat, amb tractaments combinats. I, per tant, aclarir que era islatravir no va ser fàcil. Merck tampoc va col·laborar massa i es van portar una bronca de la FDA per amagar dades. I la FDA va parar tots els estudis en els que s'estava utilitzant islatravir. Els va aturar tots. Llavors, el mecanisme no és una toxicitat mitocondrial, sinó que és una apoptosis linfocitària. Això sona molt malament amb una infecció que té com a diana els linfòcits i els TD4. Utilitza un fàrmac que indueixi l'apoptosis linfocitària i està molt relacionat amb la dosi. És dosi dependent i està relacionat amb l'acúmul intracel·lular del metabolit trifosfat. La part positiva és que ho han analitzat molt bé i no s'associa amb eventos clínicos. És que els malalts que han tingut una davallada de linfòcits, cap ha tingut una infecció oportunista, ni tan sols un increment de la incidència d'infeccions. El laboratori ha discontinuat els estudis de tractament i de pref un cop al mes, que eren molt atractius, i només han reiniciat l'administració diària o setmanal. La diària baixa la dosis de 0,75 a 0,25, o sigui, 3 vegades. Però la setmanal baixa de 20 a 2, o sigui, baixa 10 vegades la dosi d'islatravir. Després de tot l'enrenou que han tingut, això són els dos estudis de switch en fase 3 que us he ensenyat abans. Són malalts que estaven indetectables i, per tant, tenien una bona xifra de CD4s. Aquí teniu el recompte de linfòcits totals, el 0,17 contra un tractament triple i el 0,18 contra BIC-FTAF. Veieu com la branca que continua amb el tractament que estava té un comportament estable, que és el que seria esperable, mentre que els que estan amb dora i islatravir han tingut una davallada que és estadísticament significativa dels linfòcits totals aquí i dels linfòcits TD4, que veiem com la branca que es queda amb el tractament que estava va fent una recuperació paulatina, mentre que la branca que estava amb dora i islatravir es queden exactament igual. I aquesta diferència és estadísticament significativa. Què han fet? Doncs han anat a buscar l'estudi en fase 2. Fixeu-vos que l'estudi en fase 2 va analitzar una dosi de 0,25, de 0,75 i de 2,25. Això vol dir que els farmacòlegs de MSD anaven bastant perduts, perquè no és habitual en un fase 2 que estiguis estudiant un rang de dosis de 10 vegades. O sigui, normalment tens una indicació més clara i proves dosis que estan més properes.
Per exemple, RAL té gravit que és 400 cada 12, amb els fase 2 es va estudiar en 200, 400 o 600, però no es va estudiar 4.000. Així que 10 vegades és un interval massa gros. I llavors els tios, revisant això, que en aquell moment lògicament no ho han mirat, doncs han vist que la xifra de linfòcits totals hi passaria el mateix amb els TD4, en aquí a la branca de control, que en aquell estudi va ser dorabilina 3TC-TDF, i en aquí hi ha les dosis de 0,75, perdó, de 2,25 i de 0,75, això hem dit que era dosi dependent, i la de 0,25 no hi ha diferència respecte al grup comparador. Molta precaució amb aquest estudi de cada setmana, que suposo que per això han tancat a 50 malalts i fan un fase 2, perquè aquesta dosi s'ha calculat per simulació, amb un model de modelatge farmacocinètic. O sigui, no hi havia dades de 2 mg cada setmana. Doncs ells el que ens diuen és que en models farmacocinètics una dosi de 2 mg setmanals donaria una exposició semblant en el temps al que aconseguirà 0,25 cada dia. I aquest seria l'impacte esperat sobre els CD4 i sobre els linfòcits totals. Ja veurem. I amb això acabo, i aquest seria una mica el resum de tot el que hem anat veient. El primer és que desenvolupar un tractament antiretroviral per una malaltia infecciosa, i sobretot en el camp dels antiretrovirals, no és fàcil. És una tasca molt complicada, i sobretot en una època en què el comparador oral té una eficàcia i una seguretat tan altes. O sigui que realment l'objectiu està difícil. La segona és que, de moment, totes les pautes antiretrovirals de llarga actuació que hem vist tenen un cost de resistència que és baix, perquè no té el comparador oral i que no es pot predir. I això és una cosa que molesta una mica en clínica, malgrat la correcta administració del fàrmac, fins i tot supervisat per un personal sanitari. O sigui, no hi ha cap possibilitat de que el malalt no s'ho hagi punxat a casa seva. El cabotegravir rilpivirina cada 8 setmanes, que és l'única opció que s'ha utilitzat a Espanya, i quasi tots els països europeus, hem vist que és no inferior a l'administració cada 4 setmanes, que és no inferior a Vic-Efetaf per via oral, però que té una taxa significativament més alta de toxicitat de grau 3 o superior relacionada amb el fàrmac, de discontinuacions per efectes adversos, i que té una taxa de selecció de resistència que està al voltant d'un 1% per any, més o menys. I normalment amb selecció de resistència a dues classes, que són les integrases i els no anàlegs. És una pauta que pot tenir interès per malalts que tinguin un problema real amb el tractament oral. O sigui, per contrabalançar això, quan li ofereixis a molt malalt per consuïts, doncs si té un problema real amb el tractament oral, justifica i corre aquest petit risc que correrem amb aquesta pauta. És important que els malalts se'ls expliqui d'aquest risc que hi ha de fracàs virològic, de selecció de resistència i pèrdua d'opcions futures i de transmissió de l'equivet. Veurem coses amb aquest any i suposo que el proper CROI sobre nivells de cabo-rilpi i quina implicació tindrà això a la vida en clínica. I respecte a l'enacapavir, ja està aprovat en rescats. No està aprovat a Espanya pel preu, però es pot demanar com a medicació estrangera. I necessita urgentment un company per switch. A més a més, l'urgència és un problema perquè no pot pretendre un preu de fantasia en rescat amb malalts que no tenen cap altra opció i un preu molt barat per switch, per un tractament massiu a tota la consulta. O sigui que aquí és un problema que tindran per l'autorització del preu. I finalment és l'Atravir, com heu vist, ha tingut un programa de desenvolupament que és molt caòtic, que no ha explorat mai les característiques long-acting de la molècula, que és ben curiós, i que tot això, malgrat haver arribat al fase 3 i malgrat demostrar-se en inferiors contra Vic-Efetaf, torna a la casella de salida per la toxicitat linfocitària de CD4. I veurem com acabarà. Vale, i això és tot. Si voleu preguntar alguna cosa... Comentaris, preguntes. En la comparació de la cabo-rilpi amb el Biktarvi, és el tema de la toxicitat, o sigui, apartant els efectes orals, no? Perquè t'esperaries que el Biktarvi tenia molt pocs, el seu oral, doncs les típiques gastràlgies, vòmits, tot i així, té més efectes adversos. Quins són? Si no són efectes orals... El que s'hagi de fer és una mica salvatge, perquè són malalts que ja estaven tractats amb Biktarvi. Clar, llavors... Exacte, és el que anava a dir. El switch és només de cabo-rilpi, no? Clar, jo sí que és dissenyat d'aquest estudi que fa gent que estigués amb qualsevol cosa i que canviés a nou Biktarvi o a nou cabo-rilpi. És que no es pot... Però clar, si ja estan amb Biktarvi o estan tolerant bé, ningú tindrà que no es pot fer-se. Després també hi ha una altra cosa que passa en tots els estudis de disseny obert, sobretot en fàrmacs nous, que és que l'investigador, quan hi ha un efecte advers comú, si el fàrmac és nou, ho posa com a potencialment relacionat amb el fàrmac perquè no ho sap. I sap que està en aquell fàrmac. Jo ara sé que tu estàs o amb un long-acting o oral. Per tant, és un estudi obert.
si tu tens unes nàusees, una migranya, una febre, clar, et posarà, no et posaràs relacionat, sinó relació potencial amb el fàrmac. Clar. Per això jo això sempre que estic al nou fàrmac. Però la diferència és significativa. Sí, sí. I de grau 3 o 4, eh? Que són... Clar, que són... per això tenia la curiositat de quins havien sigut la toxicitat, no siguen reaccions. No hi ha cap toxicitat específica del sistema, eh? Però de grau 3 o 4, vull dir que són toxicitats importants. I tenia amb l'islatravir d'oravirina, com justifica el CD de si l'islatravir tens una vida mitja de fins a 8 dies, com justifica que facin un fàrmac de l'oravirina, que llavors l'hagis de donar? Ah, bueno, és una gran pregunta. L'única resposta és que la companyia no té cap altra fàrmac amb qui combinar-ho, no arriba a un acord amb un fàrmac disponible, que era l'enacapavir de Gilead, i per tant tirem el que té a casa. I el que té a casa és d'oravirina. Però clar, encara que aquesta pauta es demostra no inferior. O sigui que, si no haguessin tingut aquest problema de toxicitat, l'haurien pogut formular i comercialitzar. Mai podria competir amb Dolu 3TC perquè 3TC és genèric i Dolu serà aviat. Per tant, el preu serà imbatible. Doravirina i Islatravir, els dos tenen preu de marca, de patent. Per tant, és que per preu tampoc hauria pogut competir. Islatravir, no, que es poder allargar la presa... Per mi, no estic, no té cap sentit d'haver-lo fet. Yo siempre una cosa, nos puede meter una piña con las vidas medias. Esto en otros esquemas está pasando. Pero la media de 8 días es la vida media de islatravir trifosfato intracelular. Si te vas a tenofovir, una vida media intracelular de 150 horas, hasta que todos son 180. Y lo estamos combinando con terceracente, con pictegravir y con otro que tiene una vida de forma más corta. Yo creo que en ese pensaba pues, que a ellos les iba a salir más o menos lo mismo. Y si no tenían una toxicidad, que si no lo hubieran tenido, pues todo lo he escribido bien. El problema es que han tenido el problema este de la apoptosis, pero que sale el balance de vidas medias, ya lo estamos usando en esquemas. Vale, vale. Bueno, el tema clàssic és la dioxina, que el que s'ha fet tota la vida és una bestiesa, però té una vida mitja més llarga que un dia. Tu fas de dilluns a divendres, amb el qual dilluns estan infradosificats i divendres superdosificats, dissabte menys afaren i dilluns hi tornen, clar. Hauríem de prendre-se-la cada dia i mig, però això és impossible. Has de buscar... Jo sé, una cosa, hay demasiada la polèmica respecte al ribavirina. Y creo que algunas indicaciones son extremadamente exageradas. Las indicaciones de los franceses y de los ingleses de hacer un DNA proviral a toda persona que empiece caborilpi, creo que no es correcta, porque si tienes a alguien de quien sabes de qué genotipo viene y tienes un genotipo viral en RNA y sabes que no tiene ninguna mutación que pueda afectar a cabo ni a RILPI, yo no entiendo por qué piden que se le haga un DNA proviral a estos pacientes, porque creo entender en la diapositiva que has puesto es que se tiene que hacer un DNA proviral a todo el mundo. Esto es lo que dice el Ministerio Español, ¿eh? Sí, y pero ¿qué hacen en Francia y en Italia? Pero hasta donde yo recuerdo, el DNA proviral ha sido una discusión bizantina desde hace un montón de tiempo, porque no sabes qué estás sí, pero solo, amplificando. Solo en esto, es que no hay una técnica uniformada. Claro. Varía de hospital, de laboratorio a laboratorio, incluso en el mismo país. Si tienes un RNA, una carga viral en RNA y sabes que es un paciente que no tiene ninguna mutación, que sabes de dónde viene, yo no entiendo de ninguna manera la lógica de pedir un DNA proviral a estos pacientes. Bueno, sí, aunque sí que se puede entender. A ver, el DNA proviral, la técnica no varía de un centro a otro, está estandarizado. Y luego, como se hace por ultrasecuenciación, simplemente es ponerse de acuerdo a qué porcentaje le das valor clínico. Entonces, hay mutaciones que desaparecen con el tiempo y otras que no. O sea, que si alguien lleva 10 años indetectable, la 84 no está nada. Pero hasta la proteasa sí que era toda. Pero si tienes un paciente naive que ha venido y ha empezado a integrar el TARBI hace 3 años. El tiempo solar, que sería la situación ideal. Que todo el mundo tenga un genotipo basado. Y que todo el mundo inicie Biktarvy y siempre hayan seguido indetectables, esa gente no tiene posibilidades de tener nada. Claro, no es necesario. Pero claro, es por eso que te digo, decir que hay que hacer un DNA proviral a todo paciente que empiece caborilpi es obviar algo que creo que es básico. Es decir, hay pacientes que sabemos de dónde vienen, sabemos de qué genotipo vienen. Sí, yo no lo defiendo, ¿eh? No, pero es una discusión que está abierta y hay gente que lo cree. Yo creo que hay que seleccionar muy bien al paciente. Lo que pasa es que eso implica que el clínico sea muy consciente de lo que está haciendo. Y el clínico no está acostumbrado a hacer esto. Sobre todo la gente joven que ha trabajado siempre con Biktarvy, Triumeq, Darunavir, estas pautas no tienen ninguna selección de resistencia. Entonces tú hasta ahora, en la consulta, para hacer un cambio de tratamiento, tú lo podrías saber en tiempo real. Ya, claro. Que un sujeto tiene una intolerancia neuropsiquiátrica, que tiene insomnio, tiene ansiedad, tiene diarrea. ¿Qué toma esto? Pues mira, lo tomará lo otro. ¡Pam! En cambio, en esta pauta, bueno, si usted está interesado en esta pauta, un momento lo tengo que revisar y tendrá que volver otro día, porque me tengo que revisar todo su historial. Entonces, claro, si el médico lo revisa todo,
este paciente siempre se trató aquí, no viene de otro centro. Tienes constancia de todas las cargas virales y un genotipo basal y lo tienes todo, adelante. Pero claro, un tío multitratado, te falta información, ahora es un riesgo. Entonces, y lo último, solo en el estudio de Jean-Michel Molina han tomado en cuenta un poco más de 100 y algo de pacientes para medir los niveles. Y no, eso 50 y pico, ¿eh? Sí. Y tenía un laboratorio centralizado, porque sí. ¿Cómo puede ser que haya esta variación de los niveles en un estudio con 50 y pocos pacientes si no se haya objetivado la misma variación de niveles en los hospitales que han sido llevados por la compañía que tiene muchísimos más pacientes? Entonces, ¿cuál es el peso que le puedes dar a una variación en 50 y pocos pacientes contra una variación que no es la misma en un estudio con 10 veces más de pacientes? Bueno, él en su presentación lo que destacó es que la gente, él miró mes 1 y mes 3. Sí. Entonces, la polémica la generó, él dijo que tenía niveles más bajos los que no habían hecho LIDIN. Sí. Y los obesos. Entonces, claro, esto generó polémica porque el LIDIN se hizo para evitar reacciones de hipersensibilidad, no para cargar y llegar antes al steady state. Los farmacólogos de BIT nunca plantearon un problema de que tú tuvieras un problema para llegar al steady state. Uh-huh. Aunque los de Gilead, Lena se da cada 6 meses, pero se da la primera semana, la segunda semana y luego cada 6 meses. O sea, dan una carga inicial. Un tema que se puede discutir. Entonces, para mí, LIDIN o no, no le veo gran importancia. Obesidad, no le veo gran importancia. Lo único que destaca es que no es infrecuente que la gente esté con unos niveles por debajo del primer cuartil. Claro, el primer cuartil es muy amplio. Claro. Lógicamente, tienen un fracaso con 50 pacientes, pero el primer cuartil son 12 pacientes. De los 12 fracasa uno. Por tanto, no todos los que tienen niveles bajos fracasarán. Pero si tú tuvieras un paciente con caborilp y te llegas un informe y te dijera su paciente tiene niveles muy bajos, a usted lo que le parezca, quizá plantearías o dárselo cada mes o pasarle otra pauta. Ya veremos. Mm. Ya veremos. ¿Y ese estudio al final se hará? ¿El que acabas de decir? No lo sé. No lo sé porque, claro, sería reclutar pacientes que estén con caborilp, que tengan niveles bajos, que se cambien, que haya dos ramas, una que se cambie y otra que no. No lo sé. Se lo comenté a Jean-Michel, dijo que le interesaría mucho, pero que él no lo haría y que le gustaría.